molt guai, he tingut molt bona companyia i m'he passat superbé i també he après moltes coses i he fet moltes coses noves que no havia provat mai, que m'han agradat molt. Ha sigut molt divertit, hem après moltes coses en general, hem millorat moltes coses, també ens hem pogut donar compte de què és el que ens agrada més i no. Aquests 2 anys el que més m'ha agradat ha sigut audiovisuals. He après coses que no sabia que podia aprendre, la veritat. He passat de no tenir ni idea de res a potencialment potser, no sé, dedicar-me a alguna cosa, no? I no sé, ha sigut molt especial.